Premi Certamen Literari de Montserrat 2020. Crema la nit. Escrit per Eva Pellegrí Margeli. Jo vaig conèixer un colom, amb les dues ales tallades. Caminava carranc, sense cel, en la terra, desterrat. El tenia en un bres i no vaig saber donar-li res, ni amor, ni pietat, ni el nus, que pogués escanyar-lo. Rosario Castellanos. La Margalida pensà que havia de contractar una mainadera. Allò era el que havien fet totes les seves veïnes i ella, de cap de les maneres, no volia ser menys. Així fou com la Jessie es convertí en la cangur dels Capdevila. Només entrar per la porta i mostrar el carnet de família monoparental i el bo social per a col·lectius vulnerables. És una joveneta molt necessitada de diners, es digué la Margalida. Necessitava justificar-se a ella mateixa que aquell petit luxe no havia estat una cosa supèrflua, que li permetria anar al saló de bellesa i sortir de compres tot el matí. I ben al contrari, estava fent una obra de generositat incommensurable amb una pobra desgraciada. D'ençà que la Jessie es feia càrrec de les criatures, la Margalida s'atenia al seu ritual matutí. Sortia de bon matí estufada dins el seu nou abric afganès de pells amb el barret conjunt. Anava a fer ioga, esmorzava tranquil·lament amb les noves amistats del barri. Participava efusivament a les subhastes d'art. Recorria els antiquaris en recerca de mobles estranys i tapissos i acabava la seva atapeïda sessió matutina amb un massatge relaxant. De vegades pensava que potser comprava massa objectes antics. Tanmateix no sabia contenir-se'n, fins al punt que aquell darrer mes havia hagut de demanar una nova targeta de crèdit perquè la banda magnètica de l'anterior havia quedat gastada per un ús excessiu. Ben aviat hagué d'encarregar dues grans vitrines per encabir tots els articles que posseïa. Poc després, feu instal·lar unes estanteries de mides gegantines a les golfes perquè les vitrines del menjador lluïen massa atapeïdes. Per sort, la casa era gran i no li faltaven diners. Però quan tornava de les seves compres, la humil presència de la Jessie, amb la cara cansada i ullerosa, feia que la Margalida es reprochés els seus acostumats malbarataments. Aleshores, per enèsima vegada, feia propòsit d'esmena i amagava la targeta de crèdit a la vitrina abans de sortir de casa. Poc després, descobria un vestit preciós a l'aparador de la nova boutique francesa i signava un xec per una quantitat inconfessable. El senyor Capdevila no tenia res a objectar. La seva esposa tenia un gust exquisit i era l'enveja de tots els amics. De fet, la majoria dels seus clients eren al seu temps els propietaris de les botigues on la Margalida dilapidava la seva fortuna i bona part del seu cabal provenia de la fàbrica de cuir adobat del seu sogre, on havia arribat a ocupar el càrrec de director tècnic. Sigui com vulgui, si repassava la llista dels seus béns, es podia considerar un ésser molt afortunat. Per inaugurar la casa, la Margalida volgué celebrar una gran festa. La cangura havia estat contractada per treballar de 8 a 3, però la mestressa comptava que aquella nit hi seria entre bambolines, és a dir, al dormitori dels petits, per tenir cura del Quimet i la Núria. La Jessie no va gosar dir que no podia cuidar els fills de la senyora, malgrat que no tenia amb qui deixar els seus. Casualment, tenien la mateixa edat, 2 i 3 anys. Temia que la despatxessin i necessitava els diners més que un assedegat viatger perdut en el desert frisa per trobar un oasi. La festa estava resultant un èxit absolut. La Margalida havia organitzat una subhasta benèfica d'objectes de les vitrines que destinaria a una llar per a noies òrfenes de l'Índia. De fet, era una bona excusa moral per comprar-ne més. Per descomptat que n'havia fet una selecció,
i deixar els seus favorits a banda, amagats a un racó del prestatge més inferior, rere l'àmfora ibèrica, que tampoc s'ho bastaria per res del món. Era una peça insòlita. Li asseguraren que havia estat elaborada per encàrrec d'un príncep. L'encenedor en forma de pistola Beretta tampoc no estava a la venda. Ni el portacigarretes modernista d'or i plata, amb les seves inicials ple de cigarretes Reig, que, 100 anys després, encara es conservaven força bé. El senyor Capdevila anava a fer un brindis quan es començaren a sentir unes sirenes de la policia. Poc després picaren al timbre i acudia ell mateix a obrir la porta. «Es troba aquí la senyoreta Jessica Flores?» No hagué d'esperar resposta. Rere la seva esquena, la Margalida convidava els agents a passar dins i a seguir-la cap a la cuina. «Em podrien dir per què busquen aquesta noia a casa meva?» Inquirí molesta. «Ens han dit que era aquí. S'ha produït un incendi al pis on vivia i els seus dos fills han mort.» «Mare de Déu Santíssima!» Es portà les mans al cap. Tan aviat com la policia toqués el dos, havia de trucar al seu advocat per posar els papers en regla. «Ai, pobrissons meus!» Feu un esglai, malgrat que fins aquell instant no havia sabut de la seva existència. «Com ha estat això, agent?» preguntà tot fingint una consternació profunda. «Les cremades i la inhalació de fum, senyora. Les finestres estaven tancades amb reixes. Pel que es veu, el foc ha evolucionat amb molta celeritat perquè prèviament a l'avís ja cremava.» La Margalida va intentar no tremolar dels nervis, tot i que li costava dissimular la angoixa. Va sentir els convidats que parlaven en veu baixa. Sabia que les guardaven amb un aire interrogatiu. «Ja me n'ocupo jo, amoreta. Tu ara tens altres obligacions que atendre», va fer el marit. Després volgué aclarir. «Estàvem celebrant una subhasta benèfica per unes noietes òrfenes.» La Margalida estava que bufava. Ja era mala sort que la mainadera hagués comentat el seu parador. Amb tot, va respirar a fons i va tornar a entrar al menjador com si res. Llavors va proposar un brindis per acabar la festa, tot anunciant la suma de diners que havien recaptat aquella nit. Una estona més tard, quan tots els convidats havien marxat, la Jessi va tornar a la casa. Amb les presses, havia oblidat la documentació al dormitori dels petits. Tenia els ulls inflats de tant plorar. «Diuen que ha estat un curtcircuit», va explicar-los enmig de sanglots. «Jo, juntament amb uns altres veïns, havíem ocupat els pisos i ens havien connectat a la xarxa elèctrica sense demanar permís. Perquè han hagut de rebre ells el càstig? Perquè és mami, Déu meu! Què serà de mi?» Pensa en les criatures. I per rescabalar-se de la seva falta de sensibilitat, afegí: «Ara només pots oferir-los un enterrament digne. El nostre advocat s'ocuparà de tot.» La Jessica va caure rendida als braços de la Margalida i es va tornar a posar a plorar. «Ja t'acompanyo a la comissaria», va dir el marit. «I deixa'm que doni diners per als imprevistos. Necessitaràs un vestit de dol, és el més indicat.» «Sí, fes cas al Jaume. Deixa'ns que et donem un cop de mà. Et buscarem un bon hotel. No tinc aigua del Carme, però una mica d'aquest xerès amb un diazepam t'ajudarà de valent.» La Margalida va omplir 3 copes. Oferí una a la noia i es prengué l'altra d'un sol glob. La copa del marit es va quedar intacta sobre la taula. Es miraren els uns als altres durant una llarga estona, tensa i silenciosa. A la Jessica l'empipava aquell aire de superioritat de la senyora. «Sempre ha passat això dels rics que s'aprofiten dels pobres», pensà mentre escrutava els ulls húmits de la senyora. La Margalida creia que ploramiquejar l'exonerava de rebre finalment el seu merescut càstig. El marit, esquitxat de retruc,
observava l'escena amb el seu seriós posat. Poc després es va girar d'esquena a la Jessica per agafar les claus del cotxe i esbossar un gest d'enuig a la seva dona, com volent dir com se t'ha pogut escapar que era una mare soltera amb dues criatures. És preferible que no fem esperar massa als Mossos. L'home volgué trencar el silenci. Sí, encara haig d'anar a reconèixer els cossos. No em faig a la idea que no els tornaré a veure mai més. Déu tenia un pla millor i més gran per a ells. Algun dia tindrà sentit per a mi. La Margalida, en sentir aquelles paraules, va trencar a plorar una altra vegada. Pensà que no era correcte expressar massa dolor. Sabia que no en tenia dret, però què li havia de dir? Res, no em dol tant, noia. Entenc perfectament com et sents. La Jessi va arronsar les espatlles, tot i que es moria de ganes de clavar-li un bon moc. S'abstingué perquè era conscient que no estava en condicions d'afrontar una topada i que, de fet, no pagava la pena. Havia plorat tant que no li quedaven energies per a res. Només sé que desitjaria estar amb ells, si més no aquesta darrera nit. El senyor Capdevila va posar una mà paternal damunt l'espatlla de la Jessica i els dos abandonaren la casa. La Margalida sentí que aquell darrer desig encobria un retret. D'alguna manera, la mainadera l'estava culpant de la mort dels seus fills. Allò no hauria succeït si no els hagués deixat sols per cuidar els seus. Tot just es quedà sola. Puja al dormitori del Quimet i la Núria per comprovar que dormien plàcidament. El Quimet estava destapat, d'esquena i abraçat al seu os de peluix. La Margalida el volgué acotxar. Llavors va fer-li un petó al front i un altre petó al front de la Núria. Després es quedà una llarga estona encaboriada amb els seus pensaments. La vaig contractar perquè m'assegurà que tenia molta experiència. Com és possible que, a sobre, m'hagi de sentir responsable d'aquesta terrible desgràcia, si ni tan sols sabia que tenia criatures? Ho recordo perfectament. M'arrossegà la seva empenta i, bé, el carnet de família monoparental i el bo social per a col·lectius vulnerables. Valga'm Déu, imaginar que li retreia el marit. En quina mena de família estaries pensant quan em va mostrar aquell carnet? Ja han passat 2 mesos d'ençà que la mainadera va acabar instal·lada definitivament a la cambra dels convidats, al segon pis de la casa dels Capdevila, a 12 quilòmetres de l'apartament on vivia, al barri barceloní del Besòs. L'han ascendit al càrrec de criada major, de manera que s'ocupa de totes les feines de la casa: cuinera, minyona i mainadera. La senyora, fins i tot, li ha comprat un uniforme i ara va vestida de negre, davantal blanca amb randes i còfia. Jessi, no posis els sostenidors i els lligacames a la secadora. Les puntes es desgasten i es fan malbé. Tritura la crema d'espàrrecs i passa-la pel passapurés. No t'excedissis amb la sal. Recorda que el senyor té la tensió alta, però procura que no et quedi massa fada. El Quimet detesta els fils i els grumolls. Compra a l'herborari la meva tisana per aprimar. Rega les plantes en la mànega i no t'oblidis de netejar el finestral del menjador. Ja fa dies que està ple d'esquitxades. I ella diu a tot que sí. Acompanya els petits a l'escola i vola per la casa. Passa l'aspiradora, endreça les cambres dels petits, rega el jardí i deixa la casa neta com una patena. Amb tot, la senyora Margalida creu que la criada cobra una quantitat massa elevada pels barems dels temps actuals. La vida està molt cara i amb raó el seu marit li ha suggerit que no compri tantes coses. El Jaume li ha fet saber que no és tan sols qüestió de diners, però que amb el salari i la cotització de la seguretat social que paguen per tenir la Jessi, les seves sortides matutines costen un ull de la cara. L'home ha començat a interessar-se per la noia.
Li fa llàstima a veure-la així, tan sumbisa i servicial. Fins i tot li remou la consciència. La sentida plorant silenciosament i desconsolada als racons de les habitacions, mentre neteja la pols dels sòcols. I si, per atzar, ha topat amb ella de cara, la noia s'ha eixugat les llàgrimes, s'ha mocat el nas i ha intentat dissimular la veu ennasada per la plorera. Després, ha procurat una bona excusa per no haver de donar majors explicacions. «Tinc els espaguetis al foc», li ha dit. «Ho sento, crec que m'he oblidat la màniga del jardí oberta». I ha fet fonedís de la sala. Ell sap que la xicota procura guardar les aparences. I malgrat tot, la tristesa delata en la manera desganada que té d'arrossegar les cames. Només davant la Margalida procura guardar les aparences. No vol despertar la seva gelosia, tot i que a estones la convivència matrimonial li resulta insuportable. Li molesten, sobretot, els seus aires de grandesa. «Acontenta't amb el que tens!» La Margalida procura convèncer-se. «Ens n'hem sortit força bé!» I si no fos per la cara d'ànima en pena amb què acostuma a parlar-li la xicota, afirmaria que ningú més recorda l'incendi, a banda del Jaume, que es repeteix sempre que ella apareix amb una nova antiguitat. Llavors li torna a rememorar la dantesca situació que van trobar al pis, quan van anar a recuperar les seves poques pertinències. Tot estava ple de fum, amb els vidres esclatats, un llit esmanegat, la fortor punyent dels matalàs cremat i les parets engrutades. Després vam anar al dipòsit de cadàvers, però la xicota estava desencaixada i no es veia en cor de reconèixer-los. De sota, el llençol blanc que els cobria s'escapava l'olor de les carns carbonitzades, tan esborronadora que m'entraren basques. El marit s'entreté amb tota mena de detalls, qui sap si per conscienciar l'esposa o per demanar-li més contenció als seus impulsos. És cert que, de vegades, la seva presència és una murga i encara més no poder-la acomiadar fins passat un any. Ja ens empescarem alguna estratagema. Podria fer que li proposessin una altra feina que li semblés del tot irresistible. Ja ho rumiaré. Cal tenir paciència. I després de tot, és una noia molt dolça. Els nanos se l'estimen molt i és de fiar. Digues, Margalida, amb qui deixaries la Núria aquesta nit per anar a l'òpera? Sí, potser tens raó en això que dius. Fa ella. Però avui és el dia de l'estrena i m'he hagut d'estar de comprar-me unes sabates noves. Però si tens tantes sabates que podries muntar una botiga. I després de parlar i de discutir què en pensa a cadascú, ell de rigorós smoking i ella amb un elegant vestit de nit amb un boà de plomes per cobrir-se les espatlles, surten per la porta de casa. La Jessica escolta la veu del senyor com s'anyunya i diu que troba molt elegant la Margalida, tot i que en el fons sap que l'home detesta l'ostentació de la seva roba. Està rebentada. Aquest matí s'ha llevat ben d'hora i, com cada dissabte, ha portat flors a l'Eric i la Camila. El senyor li volgué pagar un nínxol de propietat a la part més alta del cementiri, darrere dels panteons de la gent acabalada que estan ubicats al fons. Un generós detall per part seva, es diu. Tot i que un nínxol del sisè pis mai no serà igual que en un mausoleu del segle XVIII. Respira esbufetxant mentre puja els darrers graons de l'escala metàl·lica per poder accedir-hi. L'escala té rodes i barana, però és tan pesada que amb penes i treballs ha pogut bellugar-la. Morts rics, morts pobres. Somriu. El lloc on la gent mor és a imatge i semblança de l'espai on la gent viu. Ha anat de matinada, per evitar les mirades condemnatòries de la florista. Així que ha arrencat unes branques de ginesta dels marges i ha improvisat un petit ramell. «Aquestes flors no són de Déu, senyora»,
li ha retret el vigilant. Són del tanatori. La Jessica l'ha escoltat com qui sent ploure i ha proseguit netejant la làpida dels nens. En tan sols una setmana s'ha omplert de pols i teranyines. Des de sempre li han fet molta pena els nínxols desgavellats, plens de fullaraques seques que ningú no es recorda de netejar-los. Pot ser perquè creu que només és veritablement mort allò que s'oblida. La meva dona treballa a la parada de flors. Darrerament ha baixat força l'afluència de gent. S'ha justificat el vigilant. La gent visita poc el cementiri. Bé, hi va quan és morta, però és clar, quan un és mort, ja no porta rams als seus. Vostè és la mare dels infants que moriren en aquell incendi, oi? Jo també vaig perdre una filla, tenia 20 anys. Ella s'arrossa d'espatlles, amb un gest de resignació. Mal de morts, conor de porcs. Pensa pels seus endins. No té ganes de conversar, però tampoc no vol ser mal educada. Tot passa per algun motiu, fa ell. Aquests anys, treballant al cementiri, he après que no podem fugir del nostre destí. La meva filla tenia leucèmia i durant 2 anys va lluitar per la seva vida amb una fortalesa admirable. Jo treballava a la construcció, però vaig deixar la feina per cuidar-la. No la vaig abandonar ni de nit ni de dia i vaig poder estar amb ella fins al seu darrer alè. Ho sento, tinc pressa. S'anyunya a pas lleuger pensant que aquell home no té cap mena de dret a jutjar-la. Sí, ja veu, pensa. Els meus fills moriren sols i amb una agonia terrible. S'afanya per tornar abans que ningú no es desperti i comença a fer les coses d'esma. Neteja la casa com un autòmat, sense parar-hi esment, com si fos un robot que només espera el moment que ha de tocar la sirena i acabar la jornada. El problema és que llavors comença a pensar i, quan comença a rumiar, no pot parar. Amb la mirada esma perduda, es posa a preparar el resopó dels senyors. Enrotlla les empanades, tanca d'esma les puntes amb la forquilla i, malgrat tot, li queden perfectes. Sap que ningú no paga un salari tan generós per un treball com el seu, si no és per algun motiu, però ella accepta. És la idiosincràsia del tracte. El senyor li demana discreció i ella consentí perquè necessitava diners, els suficients per pagar tots els danys i perjudicis generats pel foc. Comença a fregir les empanades. El cervell li bull més que l'oli roent de la cassola. Pensa que si un dia, fastiguejada d'aguantar impertèrrita les ordres de la Margalida, se n'anés de la llengua i expliqués, a tort i a dret, per què hagué de deixar sols els seus fills aquella nit, no dormirà mai més sota el sostre de guix emmotllurat de la casa dels senyors. I d'un dia per l'altre, es trobarà acomiadada i vagant sense sostre ni rumb a la vida. Però quin rumb té la seva vida? Al cap i a la fi, viu el guió d'una història que no ha escrit i treballa per uns objectius que no li pertanyen. Deixa les empanades sobre un tros de paper absorbent per escórrer l'oli. Eren el seu plat favorit. Xiu-xiueja. Després les serveix a una safata perquè no s'enganxi ni puja a donar una ullada a la Núria. El petit és un sol, però la seva germana és mocosa consentida. A sobre té angines i li ha costat molt agafar el son. Darrerament, cada nit abans de dormir fa una rabaqueria. La Jessie creu que és la seva manera de dir: és injust que jo no hagi pogut marxar de colònies i el meu germà sí. Pot ser per això, amb serenitat i sense perdre les bones maneres, malgrat que la nena sovint la mossega quan s'irrita. Ha pregat per ella l'àngel de la guarda i el Jesuset meu. Amb tot, troba força, recargolat que una noieta de 4 anys
allí de resar pel día de la seva mort. Josep i Maria, us dono el cor i l'ànima mia. Jesús, Josep i Maria, assistiu-me en l'última agonia. La Jessie ja no creu en Déu, però el seu contracte estipula que faci pregar els nens 3 vegades al dia, així que ha hagut de repassar el Pare Nostre, la benedicció de la taula i altres oracions per complir-lo. Llavors cau en el compte que ella mai no resava ni feia resar els seus fills perquè tinguessin una mort sense agonia. Tampoc mai no pregaren allò de «Jesús, estem contents per totes les joguines que tenim i els regals que rebem, i et donem les gràcies per tota la gent que ens estima». Quantes joguines tenien l'Eric i la Camila? I quanta gent, al marge de mi, els estimava? Només hi ha una veritat incontestable, pensa. Malgrat 1000 oracions a Déu, als seus àngels i a tot el seu celestial exèrcit d'arcàngels, els fills de les famílies pobres les passen putes. Finalment s'asseu a la butaca de la senyora. Li agradaria relaxar-se, però una sensació d'aniquilament l'envaeix. No pot evitar. El problema és que els dies passen. S'acosta més a la data del dia que seria l'aniversari dels seus fills i el buit se li fa més ingent. Res no té sentit. La vida és massa dolorosa. Intento no pensar-hi més del necessari, però no me'n surto. Em llevo a 6:45 cada matí. Vesteixo la mainada per portar-los a l'escola. Pentino els seus rínxols rebels, els lligo les sabates i quan apujo el cap per fer-los un petó, m'adono que són els fills de la senyora i no els meus. Els records de l'Eric i la Camila se m'amunteguen sense demanar permís i és així com em sento desmanegada, delerosa de quedar-me amb ells, en aquella sala de vetlla, només ser-hi i alhora amb el desig de fugir. Asseguda a la butaca, la Jessie contempla indiferent la sala d'estar. Té un gran finestral que s'obre a un jardí de gespa verda. El seu pare era jardiner municipal. Quan ella era petita i li anava a buscar a la feina, sempre presumia de tenir la millor feina del món. Li explicava que li pagaven per ensumar el sublim perfum de les flors, despentinar-se els cabells al vent, contemplar les sortides de sol a l'estiu i mirar les estrelles a l'hivern. Per desgràcia, no va conèixer la seva mare. La dona va morir quan donava a llum amb un part natural a casa i la Jessie, fins al dia de l'incendi, només havia pogut conservar-ne una fotografia emmarcada en imitació de pell de lleopard. L'única cara que no ha oblidat és la del seu exmarit. Li pegava totes les nits quan tornava borratxo. L'endemà li prometia que no tornaria a fer-ho. Un matí es lleva abans que ell, agafa els nens i les seves poques pertinències i decidí abandonar-lo. No tenia on anar i una coneguda li proposà ocupar un pis buit de la ciutat. Només era un temps, es va dir, fins que trobi una feina i pugui pagar un lloguer. Tot es resolgué com oli en un llum. L'exmarit no la va buscar i ni tan sols li reclamà les criatures. Llavors la seleccionaren a la primera entrevista de treball. Però la sort va tornar a girar-li l'esquena. Tot es cremà aquella nit. Després, molt lentament, els records s'anaren fent més prims. Els ulls li couen. Té la sensació que tot el pes del firmament s'estreba sobre les seves espatlles. S'aixeca per anar a prendre una mica d'aigua i torna a recordar la nit. La nit de l'incendi, quan la senyora compartia una copa de xerès amb ella. Tot escurçant les distàncies convingudes entre una mestressa i la seva servidora. Evoca la imatge de la senyora allà plantada a la sala de vetlla, incòmoda, tot buscant el capteniment adequat a la seva posició.
sense saber trobar l'equilibri per acompanyar el dol, sense saber si plorar poc o massa. Obre el moble bar i els miralls de dins s'encenen. Troba increïble la col·lecció de licors de tota mena que guarden allà dins. Veu reflectida la imatge multiplicada d'una dona al mirall i fa un bot d'ell en surt. Llavors s'adona que és ella mateixa. Amb la còfia li ha costat reconèixer-s'hi. No és la primera vegada que té la sensació d'estar vivint quelcom irreal, com si estigués dins d'un somni, o millor dit, d'un terrible malson. Amb mà tremolosa, agafa una ampolla d'aromes de Montserrat i se'n serveix una copa. Després es queda una estona contemplant els objectes de la vitrina del costat. Jo mai no els explicava contes, es diu. Li crida l'atenció una pistola. Diria que és clavada a una del James Bond. No m'estranyaria gens que fos l'autèntica. Aquesta dona s'encapritxa de qualsevol excentricitat. Pensa en veu alta. Apunta una fotografia de la Margalida. Prem el gallet i surt una flama de gas blavós. Caram, és un encenedor? Somriu. Al costat del buit que ha deixat la pistola, troba el portacigarretes modernista d'or i plata amb dues inicials gravades. M.C. Està ple de cigarretes d'un aspecte ranci, però decideix encendre'n una, ni que sigui per divertir-se una mica. Ha estat millor així. No els hauria donat una bona educació. El vigilant del cementiri tenia raó. Tot passa per algun motiu. La cigarreta se li consumeix entre els dits. I és en aquest instant quan tot pren sentit i la Jessica s'enfronta amb el seu fat. Ningú no pot escapar del seu destí, es diu, ni de les conseqüències dels seus actes. Però la Jessica no vol deixar-se portar fatalment per un destí que en el fons del fons del cor ja sap com acabarà. Malament. No vol perquè no suporta tant sofriment. Necessita alliberar-se de la seva tragèdia. Llavors esbossa un somrís malèvol i se serveix una altra copa. La veu d'un sol glob i sent com el licor li crema en baixar-li per la gola, però no deixa ni una gota. Després buida íntegrament el contingut de l'ampolla sobre la catifa i les cortines de vellut. Posa el dit al gallet, el prem amb determinació i...